El proper dissabte, dia 12 de desembre, s'inicia un curs de formació de cuidadors de persones dependents, una iniciativa de l'àrea de serveis socials de l'Ajuntament de l'Escala dins el paquet de mesures per fer front a la crisi. L'oferta, que va dirigida a persones actualment a l'atur, dona la possibilitat d'adquirir més coneixements que es puguin aprofitar en el futur. De l'àrea de serveis socials com a mesura per ajudar la gent a l'atur a millorar la seva situació, per millorar la seva preparació i així poder arribar a accedir a llocs de treball més qualificats. És molt important la formació, a més en aquesta època que estan a l'atur poden ocupar el seu temps amb formació que també és un bon al·licient, una bona mesura. En un principi s'havia pensat en un curs dedicat a la cura de persones amb minusvalies. S'ha redissenyat a petició de l'Ajuntament perquè s'extengui a persones amb dependència. Està dedicat, al principi el curs que proposaven era de monitors de persones amb minusvàlues, però vam considerar que seria més interessant que s'ampliés. Ens han fet un curs una mica a mida i se titularà Cuidadors per a persones dependents, amb la qual tant inclou la gent gran com la gent amb minusvàlues. S'ensenya als alumnes a aquest tipus de cures, amb dues tipologies. El curs consta d'un total de 200 hores, 100 de teoria i 100 més de pràctiques a centres privats, en algun dels quals l'empresa que fa el curs ja hi presta servei. Això acosta la possibilitat d'obtenir feina una vegada acabada l'instrucció. L'Ajuntament és el que ha promogut a organitzar aquest curs i ho encarrega a CERSA perquè té l'àrea de formació i tenim entès, o s'han fet altres cursos i ho fan bé. Al ser també una cooperativa de serveis socials, si coneix el personal també es pot donar el cas de que arribat el moment pogués donar ocupació a aquests alumnes del curs. Tota la informació es pot trobar en uns tríptics a l'Ajuntament, a serveis socials, al centre d'atenció primària o a la llar del jubilat, on hi ha també les dades de contacte. De totes maneres, hi haurà una reunió informativa el divendres dia 11 a les 7 de la tarda.